Torno a fer la pregunta, Et vas arriscar, no, Albert, amb el concepte de cuina que vas voler introduir? Bueno, arriscar una mica. La veritat és que el fet d'obrir una cuina d'aquesta manera, de fer que la gent treballi, de sobte treballi, passi a treballar dins d'una habitació, com podríem dir que és una cuina, a treballar davant del client, com sempre han sigut els cambrers o els metres, no? Que trinxaven i treballaven davant d'això dels clients, doncs és una mica de risc, però també és una mica de risc que és molt assumible perquè conec molt el meu ofici i sé de les possibilitats que hi ha de poder fer, no? I avui en dia a l'alta cuina, als restaurants de gastronomia, a dins de les cuines es treballa molt acurat, es treballa molt net, no tenim res a amagar, no? I en aquest sentit, arriscat sí, també més que arriscat una mica gosara, però no. El que jo sí que vaig trobar, sí que és veritat, és que podem arriscar és el fet que occidentals es posessin a fer cuina asiàtica. Això sí que va ser una mica arriscat. Però també, per altra banda, ho vam fer amb una base sòlida, una base de que tenim coneixements, de que ens agrada estudiar, de que ens agrada la recerca, i llavors el que fem és tot amb una base força sòlida, no? O sigui que sí, arriscat sí, però amb coneixement.